Bé, doncs ja som al dia 4. Espero que hagueu gaudit dels dies que ja hem fet. Avui un arbre, i això sembla una revista. Ja ho sé! Provarem de fer un arbre a partir d'una revista. A veure, el dia 5 el tenim aquí, jo vaig directe a buscar-los. Espero que ho hagueu vist. Aquest el podem desfer bé. Doncs no, s'ha fet un nus. El 5, que em demaneu? Roba de sac. Roba. Coixins. Ah, sí! Acabarem de fer els coixins de la sala d'estar amb un motiu nadalenc. Som-hi! Pel proper treball ens preparem el coixí que volem reformar, roba de sac, roba nadalenca, fil de juta, tisores, bolígraf, pinzell, cola blanca i cola calenta. Aquesta vegada, per acabar de completar els coixins que ja vam començar a modificar, hi farem un estel. Per evitar que s'esfilagarsi i rematar les vores i enganxarem un cordonet de juta a tot el voltant.
ja m'acomiado. Fins demà, un petó molt fort i cuideu-vos.